no us ho he dit, però la Melina i jo ens vam conèixer sent una parella lingüística. I ella i jo parlàvem a la primària una hora a la setmana. Que tota la gent que arriba a un lloc necessite algú que l'apoyi. Bé, molt bona tarda a tothom. Ja veieu quina manera de començar aquesta festa d'aniversari. Abans que res, un agraïment molt especial al senyor Ferran Mascarell per acompanyar-nos aquesta nit, conseller de Cultura, bona tarda. També a la senyora Esther Franquesa, directora general de Política Lingüística i presidenta del Consorci per la Normalització Lingüística. Estem d'aniversari i ho fem a més amb bona música, ho hem pogut comprovar. Impossible quedar-se quiet amb aquests homes de groc i negre. L'Olgo is Drinking Marching Band. Després continuarà la música, sens dubte. 10 anys poden ser pocs o molts, segons com es miri. Que n'haguem fet 10 i que continuem amb ganes vol dir que en podem fer 18, 20, 40 i els que vulguem. I ara demanaria la presència aquí a l'escenari del Josep Vallès, del Mustafà Aulat, del Daniel Morte, la Gladys Guàrdia i la Eliana Belfiori. És una de les primeres parelles lingüístiques que van funcionar, em sembla que a Vilafranca del Penedès, sou del centre de Vilafranca del Garraf, i des del 2003, no sé si amb el Josep heu continuat aquesta relació o allò es va acabar en aquella experiència de parella lingüística, Mustafà. No, vam continuar un parell o tres d'anys després, però quan vaig jo canviar de domicili i venir a viure aquí a Barcelona, la cosa anava fluixant de mica en mica i al final no hem continuat el contacte. Però sempre guardo bons records del Josep. Molt bé, moltes gràcies per la teva presència també aquí. Tu sí que estàs d'aniversari de veritat, perquè d'això teu sí que fa 10 anys, de debò. L'experiència és molt més recent pel Daniel i la Gladys, que de fet fa molt poquet que us trobeu. Tu ets el voluntari, Daniel Morte, 28 anys, em sembla. Correcte. I la Gladys és l'aprenent, que fa 5 anys que vas venir del Perú. Sí, més o menys. Sí, sí. Molt bé. Com ho fa la Gladys? Ho fa molt bé. Gladys, em sembla que una de les últimes cites va ser al mercat de la Boqueria, que vau quedar. Sí, hem anat a comprar pebrots i bueno, hem trobat pebrots. I com va anar l'experiència? Bé? Molt bé, en un principi la finalitat d'aquesta trobada era per poder parlar jo amb altres persones al català, perquè sempre ho faig jo amb el Daniel, i el Daniel me deia: potser amb altres persones et costi més i només ho fas bé amb mi. Anem a la Boqueria a comprar pebrots i aviam què passa. I finalment la Eliana, Eliana, no? El nom. El seu cas és ben particular. Ella no ha vingut com a parella perquè ha fet tots els papers de l'AUCA. Va començar com a aprenent i ha acabat sent voluntària. Ens expliques aquest procés, Eliana? Hola, jo vaig arribar aquí el novembre del 2007 i em vaig apuntar a cursos de català al febrer del 2008 i després vaig seguir estudiant català perquè m'agradava moltíssim. El 2009 em vaig apuntar al voluntariat com a aprenenta i després vaig obtenir el nivell C, i després el D, i després vaig fer un màster de correcció en català, i ara faig de voluntària perquè aquesta llengua me l'estimo.
Molt bé, doncs moltes gràcies a tots quatre per compartir les experiències d'aquest programa Voluntariat per la Llengua. Gràcies. Amb aquests 10 anys de voluntariat he tingut ben bé 12 parelles i m'ho he passat molt bé. És profitós per les dues bandes, perquè a més la voluntària també aprèn. I ara ja començo a sentir que sóc d'aquí, que sóc un part de la societat catalana. He descobert moltes coses d'aquesta gent que ve de fora i que et pot explicar moltíssimes coses que nosaltres no sabem. Jo me considero molt part d'aquesta societat i m'agrada molt viure aquí. La gent es torna boja per ensenyar-te. Seria, no sé, seria una vergonya no aprendre. Estic molt content d'estar en aquesta terra i de conèixer una cultura diferent de la meva. I gràcies per cuidar aquest lloc. Bé, tot seguit tinc el plaer de presentar-vos una novetat ben important pel programa, per la seva difusió i per la millora de la gestió cada vegada més àgil i personalitzada. És la nova pàgina web, el programa Voluntariat per la Llengua. Sabeu que ha estat reconegut per la Comissió Europea com una de les 50 millors pràctiques de reforç per l'aprenentatge d'una llengua que es porten a terme a Europa. Facebook i un Twitter, també un blog, també una altra bona manera de celebrar aquests 10 anys i renovar-se. Bé, avui també hem vingut, al marge de les persones que hem conegut, dos amics que també són parella de fet i aquí els venia de gust recordar una mica la primera cita. Ja sabeu que les primeres vegades sempre, i en tots casos, són complicades. Sí. Més enllà del com et dius, del com estàs, de l'on vius, de quants anys que fa que ets aquí, a vegades... la conversa es pot encallar. Disculpin. Caram. Sí. Bona nit. Sí. Johnny. Joan. Enchanté. El plaer és meu. La compta, sisplau. No, vagi en compte. No és la compta, sinó el compte. Compte. Això mateix. El compte. Garçon, el compte. Això mateix. Fins demà. Adéu-siau. Molt bé. Que vagi bé. Taxi! M'agrada, d'aprendre una llengua enrique... Ajuda'm, qual és la paraula? Enrique... No, et sentes enriquecida. Es diu enriquecida? Ah, és que no et sento aquí darrere. Des del 2003 fins avui, 21 de novembre de 2013, s'han format 79.848 parelles lingüístiques. En queden 152 per les 80.000. El primer any se'n va crear unes 1.500 de parelles lingüístiques. Els últims 4 se n'han fet com a mínim 10.000 cada any a Catalunya. El programa ha tingut tant èxit que, a més, ha traspassat fronteres, altres territoris han pres com a referent al voluntariat per la llengua i han creat el seu propi programa. És el cas d'Andorra, les Illes Balears, el País Valencià, la Vall d'Aran, Perpinyà, també la regió de Flandes, a Bèlgica, o la província de Bolzano, a Itàlia. Bé, l'èxit del programa per la llengua és motiu d'orgull, perquè aquest país, sens dubte, té una clara dimensió cultural. I ara dono la paraula a l'honorable conseller de Cultura, senyor Ferran Mascarell, que pujarà aquí a l'escenari amb la directora general de Política Lingüística i presidenta del Consorci per a la Normalització Lingüística, la senyora Esther Franquesa. És una enorme satisfacció donar-vos les gràcies, celebrar aquests 10 anys i expressar-vos i reiterar-vos que crec que el que hem vist és profundament emocionant des d'un punt de vista lingüístic, però fins i tot, jo diria encara més, des d'un punt de vista estrictament humà. Per tant, moltíssimes gràcies. Diuen que tot va començar al Centre de Normalització Lingüística de Cornellà amb una activitat que es deia Hores de Conversa, Parlem una Estona, que també va haver unes primeres activitats a les universitats. Era l'any 2002, un any abans que comencés de forma
oficial aquest programa del voluntariat per la llengua. Ja hem passat 10 anys i hem parlat moltes estones i hem parlat en català i això és el que estem celebrant. Abans d'acabar ens agradaria fer una foto de família. Moltes gràcies per acompanyar-nos aquí i que siguin per molts anys més. Gràcies, bona nit, adéu-siau. Thank you.